Bona tarda, senyores i senyors. Continua la programació de divendres, 10 de setembre. Tot seguit poden veure Club Super 3 amb l'Inspector Gadget, els Caçafantasmes, el Doctor Slump i un capítol de Bola de Drac Z. A 7:15 Videoshock. A continuació, a 7:45 un altre episodi de Teach. 5 minuts abans de les 8, La Granja. A continuació, El Trànsit. A 8:45 els oferirem l'últim episodi de La Granja. I a les 9, l'informatiu Telenotícies Vespre. Gràcies per la seva atenció. Que passin una bona tarda. ¿Usted otra vez? Es que quiero otro. ¿Del sorteo millonario? Ay, madre. Millonario, millonario. Mire, mire. Claro, todos los sábados hay un premio de 100 millones. Y más décimos premiados. 2 reintegros. 2. Deme otro. Y si quiere otra oportunidad millonaria, dele la vuelta a su décimo. Puede ir a la tele y ganar más millones. ¡Ay, madre, qué ilusión! Sorteo millonario. Todos los sábados, millones a montones. És la mateixa història, però... Si pas que li veuen aquesta televisió! És una altra història. La història de TV3, explicada amb la màgia i la ironia dels comediants a... Hem fet el 10! Avui a la nit, a TV3. Hi ha una vella llegenda transmesa de generació en generació des que el món és món, que parla de 7 boles de drac escampades per la superfície de la Terra. Molta gent les ha volgut trobar perquè es diu que aquell o aquella que amb valor i força de voluntat aconsegueix reunir-les té un poder incalculable. I és que un cop juntes, les 7 boles de drac permeten invocar el drac Sharon, que es desperta del son mil·lenari i concedeix qualsevol desig, abans de desaparèixer els llims i tornar a deixar escampades les boles màgiques pels 4 cantons del planeta. Descobreix la llegenda del drac Sharon a Bola de Drac, la pel·lícula. Aquest dissabte a la tarda per TV3. Li volem aclarir que tenim 365 estrenes de cine a l'any perquè no tingui més una imatge distorsionada de nosaltres. Canal Plus. Fins quan s'ho deixarà perdre? Aquest mes, Thelma i Louise, La Chaqueta Metàl·lica, Resplendor en la Oscuridad i 28 títols més. Truqui avui mateix al 416 73 03. Ja veig que no compres el nou Fairy Ultra. Fairy Ultra és més car? Sembla més car, però a la llarga és més barat. Demostra-m'ho. Vejam com amb només unes gotetes de Fairy Ultra l'Olga renta més plats i encara hi escuma, mentre que la seva amiga n'hi ha d'afegir més i més. Setmanes més tard l'Olga ha fet servir una ampolla de Fairy Ultra i la seva amiga gairebé 4. És un miracle, dura fins a 4 vegades més. Fairy realment sí és més econòmic. Nou Fairy Ultra, allarga més que no val. I ara, descobreix el nou sistema Fairy Ultra per a màquines rentaplats. No tens temps? Te n'has d'anar? Què fas amb els cabells? Estàs farta del mateix pentinat i s'ha acabat el pressupost per la perruqueria? Ara et pots canviar la imatge només en uns segons amb l'increïble Pony Flips. Tant fa com siguin els teus cabells. Amb el Pony Flips pots fer tant els pentinats més senzills com els més sofisticats en un moment, sense perdre el temps, sense despeses de perruqueria. Així de fàcil. L'equip inclou el Pony Flips, gomes elàstiques, instruccions d'ús, un vídeo demostració i si truques d'aquí a uns minuts, una guia de trenes enlluernadores i un altre Pony Flips.
Altres productes són més cars i no aconsegueixen aquest toc personal que tu pretens. Demana ara el Poniflips i canvia d'imatge tantes vegades com vulguis. Solament la teva cabellera i el Poniflips. Per només 3.200 pessetes més 700 de despeses d'enviament rebràs a casa l'imprescindible Poniflips. I recorda, si no quedes satisfeta, et retornarem els diners. Entre Meryl Streep i Roseanne Barr no hi ha color, i és que ella sempre li robarà el marit. Sóc un artista! Però la venjança és un plat que sempre se serveix fred. I et pots quedar glaçat si la que te'l serveix és La Diablesa, la nit de diumenge a TV3. El Corte Inglés. Especialistes en tu. De què vas? Vas de dolç o de mar? Vas de sofisticat o de natural? Vas de fred o ets ardent? De què vas, Vitercas? És això la capa d'ozó? Cats, New York, New York. Cabaret, el violinista a la teulada. Els moments més màgics del musical. La força, la rauxa, l'humor i l'alegria d'Àngels Guanyalons. Això és Memory. Això és l'espectacle. La tarda del dissabte a TV3. TV3 presenta Arnau, el reportatge sobre la sèrie. Passió, acció i lluita pel poder a l'època en què es forjaven els mites del nostre origen. Un repartiment d'actors de luxe que explicaran els seus personatges davant la càmera. Arnau, el reportatge més espectacular, demà a la tarda a TV3. Sèrie patrocinada per Agrupació Mútua. No hi ha millor companyia. Quins són els programes?
Les persones i les sèries que en els últims 10 anys els han robat el cor. Vostès han votat. Vostès han decidit. Descobreixi-los a la gala dels 10 anys. Aquesta nit a TV3. Una època de tirans. Una època en què l'única manera de fer justícia era infringint la llei. L'home que lluitava per la llibertat es va convertir en llegenda. Kevin Costner és Robin Hood, príncep dels lladres. La nit de dissabte, una pel·lícula 10 per als 10 anys de TV3. Mare, he trobat un animaló. Que me'l puc quedar? Això digueu al pare. Guai, col·lega, el pare és un sentimental? Emporta't un animal a casa cada setmana. Amb Secretos del Mundo Animal descobriràs allò que ningú no t'ha contat sobre els animals. I a més, cada setmana et regalem una peça per construir un tauró com aquest. Ja a la venda el primer llibre i la primera peça per només 395 pessetes. Aquest cotxe té direcció assistida, ABS, aire condicionat. Aquest cotxe no surt. Algú el paga molt car. Aquest té tot això i una cosa vital. Un preu molt i molt raonable que li permet de tenir-ho tot i sortir a gaudir-ne. Seat Toledo. Gaudeixin sense parar. Canviï de cotxe, no pas de vida. Seat Toledo. Us estima més quedar-se a veure la televisió. Aquí no ho diu tampoc, No ho diu aquí, tampoc. Ara no hi ha ningú. No, és que ja falta poca estona, i aquí? Aquest, a veure. Oh, necrològic. No, aquí no hi ha de ser. No diu res. No ho diuen els diaris, però ja els dic jo que no els he enganyat mai. D'aquí molt poca estona el 10è aniversari de TV3. 10 anys de TV3. Gran gala. D'aquí... No, res. Em passo una pinta pel cap, em poso qualsevol cosa i som-hi. Canya TV3!